Hola, què tal? Bon dijous. Temps molt plàcid, molt tranquil i amb tardes de luxe, si hem de fer activitats al ras. Per tant, una perspectiva més a més que els propers dies això no canvi i si heu de fer activitats de bricolatge, per exemple, el temps serà perfecte les properes jornades. Amb núvols escassos però una miqueta de mala visibilitat, un palet de boirina que ahir s'escolava al Parc Nou d'Olot. Una imatge fantasmagòrica i francament bonica que ens envia en Ramon Calvet, aquesta imatge bucòlica, que també s'ha de repetir els propers dies perquè la humitat serà elevada a primeres hores del matí. Però de núvols importants, pocs. Aquesta tarda en tindrem alguns enganxats cap al sud de la comarca, bàsicament a tota la serralada transversal, que no deixaran pluges, i la tarda serà molt agradable. Pel que fa al divendres, despertarem amb alguns núvols arrapats una altra vegada a la serralada transversal. De fet, hi haurà molta barra de ponent. Un vent de ponent que, per cert, demà al matí, demà al migdia, bufarà amb ganes a cotes altes del Puigacalm i Rodalies. També arribarà una mica cap a la banda de la Vall d'Hostoles o la Vall d'en Bas. Per tant, un matí una mica més ventós. Després, de cara a la tarda, aquest vent quedarà gairebé desaparegut, amb una temperatura com la d'avui o una miqueta més alta a primeres hores del matí. Per tant, situació plàcida en general, de núvols importants pocs. Aquesta temperatura, que demà despertarà al voltant dels 8 graus a Olot, 10 cap a les Planes d'Hostoles o a la Vall de Bianya, una sensació de fred evident, això sí, perquè hi bufarà el vent, una temperatura de 9 graus de mínima a Besalú. Les màximes en el llindar dels 20 graus a moltes poblacions. Cap als 20 graus a Olot, per exemple, també a Santa Pau, a Sant Joan les Fonts, o 21 graus en el cas de Montagut. A la resta de la demarcació, divendres també marcat per la tranquil·litat. Molt pocs núvols, alguns de baixos, bàsicament cap a Osona, cap al Ripollès, cap a la Cerdanya, els que deixaran la barra de ponent a la nostra comarca, i després, de cara a la tarda, molt més sol, sobretot quan més cap al nord. I el cap de setmana, que no ens porta novetats importants. Núvols baixos matinals, que de cara a dissabte seran més evidents. No esperem que hi plogui en qualsevol cas, però un temps una mica més moix. Sí que tindrem la primera meitat de dissabte, de cara a diumenge un altre cop més aviat clarianes, amb núvols prims. I la temperatura sense grans variacions, fins i tot de cara al cap de setmana, durant les tardes, pujarà una miqueta, especialment el diumenge. Molta bonança. I bonança que sí que era a l'estat del cel, però no pas a la mar. Ahir hi havia un bon esvalotament en el cas de la Costa Brava, amb aquesta esbotzada que teníem a la Roca del Cargol, imatge que ens envia en Lluís Roure des de l'Escala. I també des de l'Escala, alguns núvols que van deixar una posta de sol molt maca, imatge d'en Sergi Corral. Encara aquests núvols esfilagarsats, però sense pluja, els tindrem a casa nostra.